L'Arnau de Folgueroles té una pregunta? Arnau. Sí. Tu, Peyu, que t'agrada tant imitant Doraemon? Bueno, m'agrada tant. Estàs no. donant per suposat una cosa que Bueno, se m'ha fet imitant Doraemon. És que fas bé, coi. Se li ha fet. Se m'ha fet però fer. esperem que ho fas bé. Sí, bueno, ho faig, correcte. Doncs de fer una conversa, vull dir, jo faig de gegant o de soneu... Ah, tu saps imitar en gegant? Sí. Ah, en Takeshi Goda, eh? Vam parlar un dia d'en Takeshi Goda. Ostres, aquesta imitació és nova. La d'en gegant no la sabíem, aquesta. No. Hi ha poca gent que imiti en gegant. Bueno, Oh, i tant. ha dit que l'imita. Bueno, Ara sí. és possible Ara que sí. fracassi ara mateix. Físicament hi ha molta gent, que l'imita. Bueno, Llavors, què vols, que jo faci de Doraemon i tu de gegant? sí. No, la seva relació no era massa fluida. No, És però que no sé, Quin era? es dona algun capítol en què arribin a parlar gegant És i veritat, Doraemon? no parlen gaire, eh? No No. gaire, però Perquè tots els capítols són gegant i Suneo perseguint en Nobita, Sí. corrent. Sí, Nobita queixant-se perquè a Doraemon? tots sabem que Suneo és producte de la imaginació d'en Nobita. Què No, dius en ara? Suneo no, en Doraemon. En Doraemon. Quina... Ui, era molt més long, això que he dit ara. T'imagines? Ara... No, Era jo molt crec que raro, és això que un deies. rotllo com el Club de la Lucha, Sí. que és una projecció. Vale. d'en Nobita. O sigui, en Doraemon no existeix. No. Perquè en Doraemon, tu has dit, no parla gaire amb els altres dos. No, és que crec que... Bueno, No, sí, I els sí, altres- sí, que parla. I els altres suden bastant d'ell, eh? Sí. Sí. Bueno, Només el i d'en volen- Nobita també. Doncs no sé, no tinc cap guió d'en Doraemon aquí, però... És que jo d'en Doraemon només sé dir el casquet volador. Doncs va, Doraemon, porta-me'l, que te'l prendré! No me l'agafis, gegant. Va, soneu, vine, que li prendrem! Ah, fa ell mateix de Ell fa Doraemon, de tot, també. eh? No, ara feien soneu. Aquest és en Suneo. Sí. Perdona, eh? Ah, a veure en Suneo? És algo així. És més rascat. No s'hi assembla tant. És més carajillero, eh? Sí. M'agrada més en gegant. En gegant ens ha agradat, eh? Ja és per això. Cantava malament, en Takeshi Goda. Hòstia, sí. Hi ha una pel·lícula de Doraemon en català on es parla de Hitler, ho sabíeu, això? Sí. No sé si ho podem trobar, Sí, sí, això, sí. algun penja a internet. Això és esgarrifós i ho vaig I- sentir l'altre dia, que m'ho va enviar l'Aurel Sallós. Ah, sí? Vaig quedar corprès, eh? Mira, aviam si ho podem sentir. Posa-ho que perquè fort. es parla amb una naturalitat de certs Hitler, temes. Molt Sí? bèstia, sí. En català, a més a En més. català que frapa molt més, eh? Sí. Toca coses. Aviam, a veure, espera que no ho estan trobant encara i com que només queden 3 minuts de programa podem anar perdent el temps. Fins que ho trobem. Anem mentrestant...